qual hauràs de ballar i reposar l'esprit. Jo he vist, ho garanteixo. Ell és el fill de Déu. El regne del cel és semblant a una xarxa calada a la mar que replega peixos de tota mena. Com plena! L'arrosseguen fins a la platja i en fa la fria. Llencen tot allò que no val res. Agafen tot allò que és bo. Així serà la fi del món. Vindran els àngels i separaran els dolents dels justos. Simó, Mateu, deixeu les xarxes i veniu amb mi. Des d'avui us faré pescadors d'homes. Ells van deixar immediatament les xarxes i el van seguir. Una mica més endavant es van trobar amb Jaume i el seu germà Joan, que també preparaven les xarxes. Jesús els va cridar, i ells deixaren els seus pares a Déu i se n'anaren darrere d'ell. Convertiu-vos si creieu en la bona nova, que s'ha complert el temps. I és a prop el regne de Déu. Jesús continuava ensenyant arreu de Galilea, on cada cop tenia més seguidors impressionats per les seves paraules i pels seus actes. Què ha fet aquesta dona? Aquesta dona ha estat sorpresa cometent adulteri. I la llei de Moisès es van apedregar-la. Tu, no l'hauríem de lapidar? Tu què hi dius? Què faig? Tranquil. A veure què diu el mestre. Ets sort? Que contestis! Jo li foto! Atura't! I estigui net de culpa. Que tiri la primera cosa.